Hola, Aina. Hola, què tal? Moltes gràcies per atendre'ns al Diari de Barcelona. Em trobo amb l'Aina Puerto, presidenta de la Comissió de del carrer Sagunt, sí. El guanyador d'aquest concurs de guarniments a les festes de Sants de l'any 2023. Moltes felicitats, gràcies, primer de tot. Gràcies, gràcies. Un carrer que té molta història, que té molts detalls per explicar i que ara en aquesta passejada doncs, ens aniràs comentant. Primer Perfecte. De tot, ens trobem aquest cartell, explica'ns què ens avances. I aquesta pregunta de i tu, què desitges, què explica això? Aquest cartell a l'entrada no, ens explica una mica de la llegenda d'aquest carrer i el que anirem trobant durant tota la llargada del carrer perquè la gent entengués una mica abans d'entrar de què funcionaria. No? I explica la llegenda de la Sadaco, que és la història de les grulles de desitjos i quins desitjos s'han trobat al nostre carrer de les veïnes d'aquest any. Uh-huh. I és un bon començament, el tret de sortida per entendre el carrer. És no, la història d'una nena que, com dieu, que va rebre l'impacte de les bombes d'Hiroshima i Nagasaki i que el seu pare va voler seguir aquesta antiga llegenda. Sí, va agafar leucèmia ella i era com el desig per salvar-se, però va morir abans d'acabar les mil grulles i va quedar com una llegenda de pau, no? Doncs comencem amb aquesta ruta. A veure, al començar, bueno, la portalada és d'aquest cap fet amb 3.000 ampolles i significa, doncs, és un cap que pensa, no?, el cervell seria les llums i surten totes les grulles i comença el carrer amb els desitjos d'aquest cap que pensa desitjos, no?, que desitja. I això és la portalada del carrer. 3.000 ampolles, eh? Sí, embridades així, una a una. Uh-huh. I d'aquí al cervell, doncs, surten els primers desitjos que simbolitzen les grulles, no? Intento que posar per aquí perquè es vegi aquests detalls. Sabeu quantes grulles heu fet? 5.500 o així, aproximadament, sí. I ja enganxen amb el sostre. I aquí trobem ja el primer desig, que és més gent aquest desig de la Comi, que entri més gent a la comissió i simbolitza això, un carnet, no?, de sòcia, de les persones que entren a la comissió. Quants desitjos hi ha en total al llarg del carrer? 9, sí. I els plafons de les làmpades, aquest és el primer pas per fer una grua i fins l'últim plafó, que és la grua feta. Vam així aprofitar la il·luminació del carrer amb aquests plafons. Clar. Després trobarem aquí el segon desig, que és tenir salut, i està representat amb un cor, una estructura d'un cor gegant, no? I aquests textos són com el desig de tenir salut, però ho hem com generalitzat, no?, per poder explicar què és per nosaltres tenir salut, la salut, no?, per explicar una mica més generalitzat. Quins materials utilitzeu al llarg de tot el carrer? Materials reciclats, no? Sí, aquest carrer, aquest any hem intentat fer amb un material tot el sostre per l'hora de reciclar i tal, i per això no hem volgut ni pintar les grulles ni fer res per aprofitar només el material de paper per a la recicla. Aquí trobem el tercer desig, que és que més carrers guarnits a Sants i que entri més gent a la federació i a més carrers això, i de les festes. I això, només hem fet servir paper, igual que la portalada, només amb ampolles per poder reciclar, no l'hem pintat ni res. Després trobem un altre desig, que és dos en un aquí, és dos unicos amb purpurina i papallones. Vale. I també és amb cartró només. Dues nenes anònimes, firma gent anònima, sí, no? Sí, perquè vam deixar una bústia, un tàpats, i va sortint, vam agafar d'allà. Alguns sí que són alumnes d'instituts que m'han anat a fer grulles i m'ha aprofitat com aquest de poder viatjar i moure's per tot el món, no? I hem fet aquesta vora del món. I per això amb aquests instituts sí que vam agafar desitjos concrets d'alguns infants. O sigui que és un procés que ve de lluny, que porteu... Sí, i molt participatiu, perquè això hem anat a l'escola Gallarre, a Can Mayol i a l'Institut Arts, Escola Arts, i també hem participat a l'hora de fer grulles, però si no, sense elles tampoc han fet moltes. I aquest ja, un altre que també és d'un infant de Gallarre que era aprovar els exàmens, i ho hem generalitzat, no?, el dret a estudiar, no?, sí, també. Amb aquests llibres, amb aquests llibres, no?, que sí, representen
aquest desig. Molt bé. Veig que no para, de, o sigui, no para, sempre hi ha grulles que decoren, grues que decoren aquest carrer, és brutal la quantitat al sostre que n'hi ha. Aquí trobem el fotoreclam de la Sadako, representa el monument que hi ha a la ciutat, i són elles dos. I aquí trobo un altre desig, que és que plogui, però no per festa major. Ahà, és simpàtic. Sí. I aquest va estar en material reciclat, com dèiem, no? I ja queda l'últim, ara, ja veureu. I aquest està mica relacionat, no, amb el dret d'habitatge, no? Que era sostre per tothom i poder viure sans, no haver de marxar, no? Que viure sans no sigui un luxe. I aquest és l'últim desig, així, de les veïnes, el nové, que t'han fet abrics i tal. Està bé que darrere de cada desig, no, i de cada història, sembla que hi poseu sempre part de reivindicació i un reclam, no? Ho hem intentat, sí, així generalitzar, polititzar una mica, no, els desitjos de les persones i per explicar el global, no? Que el desig és el que és, però no té un sentit. I per últim, bueno, la contraportalada, sí. Són dos grues gegants que s'il·luminen amb leds, no? I... Que a la nit deu quedar... A la nit, sí. Són espectaculars, la veritat. Depèn del color, són molt xules. I teniu al llarg de la setmana, com ha estat l'ambient aquí al carrer? És a dir, és un carrer que s'ha anat omplint molt? S'ha anat omplint a partir dels premis, no? Encara més gent que ha de visita. Però bueno, no deixa de ser un carrer tranquil, mireu, són les 6 de la tarda i es pot estar. És per les veïnes també. I bé, molt bé, és que és molt bé, molt a gust. Així com a les últimes setmanes hi ha hagut molta queixa en relació a les festes de Gràcia, el soroll, la quantitat de turisme que hi ha hagut, sembla ser que aquí a Sants això encara no arriba o és menor, no? És molt menor, va arribant durant els anys, però molt menys que la gentrificació que hi ha a Gràcia no és la de Sants, no? I es pot viure almenys aquest carrer, no sé la realitat d'altres, podem sopar al carrer cada nit, les criatures juguen amb bici amunt i avall, no? I potser Gràcia han perdut aquest punt. I no tenim cap problema, això, aforament o gent que no es pugui controlar. La veritat és que no, molt bé, això. Molt bé. Doncs ens quedem amb aquestes grues del carrer Segon, aquest carrer guanyador de l'edició d'enguany. I, Aina, moltes gràcies per acompanyar-me en aquesta passejada. A vosaltres.